Pepe, chicari vai, pepe le tepe, pepe pepe pa. El delegat de les gallines, nomenat després d'una elecció, ha reclamat amb energia un augment de la ració, un augment de la ració. Tom vermell darrere la reixa diu que caldrà més grans de blat. Cal escoltar la seva queixa si volen més ous i més carn, si volen més ous i més carn. Diu que la democràcia mana dins el partit del galliner, que la gallina és un exemple pels homes i el món sencer, pels homes i el món sencer, pels homes i el món sencer. Que no cal pas tocar la reixa, que seria antinacional, que cal conservar les fronteres, que són fronteres naturals, que són fronteres naturals. De les gallines ha guanyat consideració. De tant en tant la molt convida a la taula del menjador, a la taula del menjador, a la taula del